El meu fill té 325 anys i segueix a casa. No hi ha manera de treure'l. Jo ja no puc més. No té motivacions ni fites, no pensa en el futur. Ha començat 23 o 24 carreres, collons, no n'ha acabat ni una. Sí que ens porta noies a casa, però esclar, la mare i jo ens encarinyem i com és un picaflor, les noies no li duren ni 20 anys. No, el meu pare no m'entén. Té mentalitat de mortal. Veu la vida com un compte enrere, està desfasat. Generació precinta, joder. Amb ell se li va morir el seu pare, saps? Va tenir aquesta sort. Però jo l'he d'aguantar cada dia, les seves escenetes, saps? Dia rere dia, any rere any, segle rere segle, és xungo. Jo crec que s'ha de morir. Per anys que tingui, mai estarà satisfet amb mi. Mai. La meva nòvia m'ha deixat, m'ha dit que ens donem una pauseta, 10 o 15 anyets, però jo no ho porto bé. Ahir va discutir i em va deixar anar tota la merda dels darrers 150 anys. Bueno, les meves neures han anat a més. Però i les seves? Les seves què? Li diuen les saltacunes, perquè ens portem 200 anys de diferència. Però la diferència d'edat tampoc mai ha estat un problema, no? Però bueno, jo entenc que les ties portin el cotarro, però amb respecte, ¿no? Yo era la más grande. Solo verme, a la gente se le lava la sangre, se hacía el silencio. Y ahora mira. ¿Quién me ha visto y quién me ve? ¿Qué sentido tiene la inmortalidad? Que me lo digan. ¿Qué sentido tiene aguantar eternamente los atascos, las broncas del jefe, las colas en el súper, la gente sudorosa en el metro? El sufrimiento es inhumano, es inmoral. Hay que morirse ya. ¡Coño! ¡Que se mueran todos ya, otra vez! Muérete. Porto més de 95.000 representacions d'Immortal. El públic riu molt, sold out des del dia de l'estrena, però jo ja no puc més, de veritat. Si repeteixo una sola coma d'aquest text, em tornaré boig. L'escena del publicista al Vaticà és divertida, la de la mort en plan travesti... La muerte da morbo. Però per mi justeja. I t'ho puc dir que he repetit aquest text fins l'extenuació. Justeja. No em convenceràs, Carles. No podem fer un Shakespeare, sisplau, deixa'm fer una altra cosa. Hamlet, Otelo... No, un segle més i prou no, Carles, ni una dècada més. S'ha acabat, prou, de veritat, que em tornaré boig. Val, 100.000 i prou? 100.000 i prou, però ni una més. Vale, ok. A les 100.000 plego. 100.000. Farem les 100.000. Corta. Jenny, dame el coñac, por favor.